La temporada va estar marcada pels continus enfrontaments entre el Barça i el Real Madrid. Simplement per gol a Beraix, el Barça va guanyar la Lliga a l'equip blanc, que poc després es venjava a les semifinals de la Copa d'Europa. El conjunt de Lenny Herrera també es va adjudicar la Copa de Fires, el segon títol de la temporada, guanyant a la final el Birmingham després d'haver eliminat a l'Inter de Milà i a la selecció de Belgrat. En canvi, el gran repte internacional era la Copa d'Europa, la gran il·lusió del barcelonisme. Successivament van ser eliminats el CDNA de Bulgària, actual CSKA, el Milà i el Wolverhampton, considerat en aquells moments un dels millors equips britànics. Els Llops van ser derrotats a Barcelona per 4-0 i en el partit de tornada el resultat va ser de 2-5 en un partit memorable en què Coxis va marcar 4 gols. Eulogio Martínez va posar també el toc de qualitat amb la seva jugada preferida, l'obra Llaunes.